Però això del xat és veritat? No, això ho he escrit jo. No. Vols que el ChatGPT sigui tan divertit? ChatGPT no té res a fer. Vale. O sigui, aquí es notava la gràcia humana. Sí, es notava... La gràcia de Calvo. Això no t'ho fa un algoritme. Li falta ritme. Té algo de ritme, però no suficient. Què? Algoritme. Cuando tú vas yo vuelvo, Albert. Bona tarda, Albert. Bona tarda, Fri. Boníssima tarda, com estàs? Molt bé. Avui estàvem comentant que fa molta millor temperatura i això em té de bon humor. L'últim capítol em van suar les tetilles, bastant heavy. Tetites suades de Fri. Però bueno, vam sobreviure, que ja és prou. M'he fixat que tens un piercing. Sí. Ara posarem a la imaginació on el tens. Ho deixarem a la imaginació. Me l'he fet aquesta setmana. Te l'has fet aquesta setmana? Sí. Com és que això és... Crisis dels 30. És el que anava a dir. Saltarem al capítol. Un piercing allà amb la teva edat és crisis dels 30. És això, comprar-se una moto. Correcte. Ja havia fet lo de la moto, me l'estic venent, per cert, segueixo venent la moto, i ara tocava el piercing. Ostres. A les crisis dels 30 s'hi entra i s'hi surt. Jo ara he deixat el pàdel, he deixat el boxeo, estic venent la moto, però has de recuperar-ho d'alguna manera. Sí, és veritat que estàs fent el catàleg una mica, Et queda fer escalada. Vaig intentar-ho, però molt abans dels 30 i ja vaig veure que no era per tu. Que no era per mi. Jo tinc el físic de l'escalada. Jo ho vaig intentar un cop. I què tal? Tu tens bastant físic d'escalada. Ets llargarut. No. Com prim, llargarut. Bons braços. Em fan por les altures. Llavors, pots fer boulder al gimnàs, que no és tan alt. Boulder? Què és? Boulder. Què és boulder? És la versió d'escalada, però de gimnàs, que no vas a la pedra, no vas al roca. Clar, o sigui, és es nota que el no rocòdrom, has estat no? a Tinder, tio. Rocòdrom, clar. El rocòdrom és... Vale, clar. Per mi escalada és rocòdrom, clar. Sí. Vale, no. Vale. Però arribes a altures que fan molta més por a escalada de muntanya, escalada de pedra, de roca. Bueno, a mi em fan por totes, clar. Llavors, sí, per és mi el pitjor esport per tu. No hi ha diferència. No diria que és tan por a les altures. Sí, és por a les altures, anava a dir una cosa, però sí, efectivament és por a les altures. I desconfiança en el meu cos. O sigui, ets talós. És com que a mi m'és igual estar a 1 metre que estar a 10. Per mi em puc matar igual. El meu cos no respon i no puc saltar d'allà. Jo estic a 1 metre i em diuen salta, si és 1 metre, jo que no puc, sóc incapaç. No entenc gens la sensació. I això provoca... Però més pot farà saltar a 10, no? Per incapaç que siguis a 1, més pot farà saltar a 10. Sóc incapaç, és que és una... T'incapacitat, és límit infinit, no hi ha un més que... Un pam? Un pam sí. Llavors no és límit infinit. Dos pams. No sóc una rumba. 2 pams. Sí que puc. 4 pams. Sí que puc. 0,75. 0,75. Ja comença a rossar. El problema al metre, falten un parell de pams. Un pam i poc. Metre, jo crec que la frontera està al metre. És molt arbitrària, no? Amèrica seria 1 metre també o canviaria a uns fits? A Amèrica ho mesurarien amb una pizza al metro. I quantes pizzas al metro pots saltar sense que et faci polvo? Menys d'una pizza al metro. Una porció de pizza al metro. Sembla bé, tampoc sé... Et sembla absurda els metres, com que són molt tontos els americans, dir-los no són metres, són pizza al metro. 4 pizzas al metro and 2 hot wings. Bueno, en la vida actual que tenim, no sé per què hauries de necessitar saltar 1 metro. Pots anar arrastrant els peus per la vida, si vols. Podria, perfectament. I fas... A vegades tens vibe de que ho fas. T'arrastres com una mica... Saps on faria falta saltar? Quan? A una boda. Que ben connectat. Però en quin moment fa falta saltar en una boda? Quan balles. A 1 metro. Però quines bodes? El pòdium! Puja al pòdium! La tradició de la boda de pujar al pòdium. Que per cert, hem d'intentar esforçar-nos a dir casament. Es pot dir també boda. I noces, i boda i casament és correcte a les 3. Ho he buscat avui. M'encanta que hagis fet
la recerca. Perquè estic segur que un dirà no, és noces, estan bé les tres, encara que una et soni molt més catalana, boda, està ben dit. M'alegra que ho diguis, perquè així puc dir com em surt que és boda. Ara t'he traicionat i és mentida. Només per fer els clips i dir que malament parla el noi calp. Que tonto, calp. Bueno, pues jo crec que ja em pots explicar què has fet aquesta setmana. Té alguna a veure amb una boda? És probable. Aquest cap de setmana ha sigut el casament, les noces, la boda Tot tres. del germà de la meva parella. El teu cunyat, Cunyat. que es diu en català... Cunyat? Diria que no. No? No. No es deu dir cunyat, tio. No es diu cunyat 100%. Google. Cunyat. Cunyado. Ha escrit cunyado amb NY i es diu cunyat, efectivament. Pues mira, perfecte. Això ho talles i ja està. No, penso deixar perquè és molt graciós que hagi escrit ¿Cómo se dice cuñado amb NY? O sigui, el Google ho estava fent amb accent català, saps? Com se dice cuñado en català. Ai. És cunyat, com anàvem dient. Exacte. Ha sigut la boda del teu cunyat. Ha sigut Em la sona boda... castellanisme, tio. Pues no ho és. Pues és tot correcte, perfecte. A mi ja m'han fet gaslighting, Tu estàs ja penso aquí... que ho dic tot malament. Hòstia, estàs en M'han fet un punt de gas. trauma, no? I ha sigut tot preciós. Ha sigut una de les experiències dir, no, també? més boniques que he viscut a la vida. I llavors això també significa que jo m'he convertit en cunyat oficial. Ho estaves buscant des de fa molt de temps? Ho estava buscant des de fa Ja molt de tens temps el perquè paper. ara ja m'ha donat el punx que necessitava. Perfecte. El que estic notant canvis en el meu cos... Camarero, que tenia un agujero! Literalment vaig fer aquesta broma És que- vaig fer un discurs i vaig fer aquesta broma. És que great minds think alike. Exacte. També pensem igual que tots els cunyats d'internet, no? Great minds. Great minds. I llavors avui m'he despertat com amb la química una mica alterada de ja ser cunyat. Com Van prendre drogues? No, Vale. l'amor. Llavors sí que és de ser cunyat. Exacte. No hi ha coses endògenes. No hi havia alternatiu. I llavors, com que m'he despertat amb moltes ganes d'una cosa que mai m'havia passat, que és ganes de parlar de futbol amb un altre home. Cosa que està una mica xunga en el meu pis, perquè a diari només veig a la meva parella i a la meva gata. Per sort avui he anat al metro Bé. i m'he trobat a un senyor veient un shorts, un TikToks, un reel, per no fer propaganda de cap de les tres, diré les tres. Què et sembla? I mirava les tres. Sí. Pantalla partida. De Un dèficit d'atenció. los mejores gols de Maradona. Mirant-li la pantalla a la penya, Sí. Descaradament. Sí. Molt bé. I llavors Amb jo, un ull, mentre amb l'altre mires el teu. exacte, com no tinc ni puta idea de futbol però volia parlar de futbol, he fet el que sempre faig, que és utilitzar la pedanteria com a salvoconducto, no? Diguéssim. I llavors l'he mirat i he dit Winston Churchill Sabies que Maradona és mort? va dir el rugbi és l'esport dels bàrbars jugat per cavallers. El que no va dir en Winston Churchill és que el futbol és l'esport dels cavallers jugat per bàrbars. Això no ho va dir? No ho va dir. Jo tenia entès que si havia vist algun meme. No, només va dir la primera part. I acte seguit l'he apatat tant que hem fet l'amor. Res de tot això ha passat, en realitat. Des d'on ha començat l'aventura? No s'han casat. No s'han casat els cavallers. No, sí que s'han casat, però aquest trosset de... Per parlar de futbol has vingut amb mi, no? Que saps que Ah, som un exacte, fife. sí, tens una cara de pilota que no te l'aguantes. Això és veritat. Si una condició per ser un fife és tenir cara de pilota, aquest sóc jo. Hosti, quin insult més gratuït, no? Gratuït. I pam! Però graciós a la vegada. És tan inesperat i tan involuntari que has vist la innocència aquí. Tu pots Que considerar també sí. fa bé. Després, una altra cosa que me n'he adonat dels casaments és que les iaies, quan veuen els nets d'unes altres iaies casar-se, és com que senten a la naturalesa pressionar els seus nets perquè es casin.
Home, és que fa enveja, jo ho entenc. No? O sigui, és com que a la seva col·le de cromos de nets, ells no tenen el net que es casa, que és com el cromo hologràfico, saps? El cromo de Pokémon aquí que brilla, no el tenen i el volen. Però inclús si el tenen, els volen tots. Hazte con todos. Exacte. O sigui, com tu has dit, el volen tots i és com que col·leccionen altres tipus de nets. Altres nietos legendarios d'una iaia, per exemple, seria el net metge. El net metge sempre és com que dona molt d'orgull. La neta que ha tingut un fill. Depèn de la casa, depèn d'on. El net metge el pot substituir pel nen con carrera. Ah, també pot ser. Ha estudiat, té estudis. Agrada molt el net mestre. Sí. Sorprenentment. Ens agrada. És generacional. El net mestre és com vocació, demostra que té uns principis, uns valors. I després hi ha nets que són com... que no són legendarios, saps? No són de rareza èpica, com la neta moderna. La meva neta és moderna. Aquí no saps si està tenyida el cabell d'un color, Potser és lesbiana, segurament. si és del col·lectiu LGTBQ o si només ha fet Belles Arts. Sí, o les tres, O les tres a la vegada, pot ser. que seria també legendària, però la iaia no ho valora gaire. No. I per últim, m'ha passat una cosa, que és que jo quan era més jove i encara més imbècil, pensava dels casaments que eren una mica rancis. Jo no crec en Déu, no crec en la boda. Clar, o encara que sigui civil, no s'ha de fer un contracte per l'amor, merdes, així que en realitat ara he estat a una boda de dues persones que m'importen i he pensat, que bonic que és celebrar el teu amor amb persones que t'importen. Amb un contracte i escrit. Molt bé, Clar, molt bonic. Estem d'acord. Jo soc pro bodes, també. I jo ara m'he tornat pro bodes. I llavors he pensat, i si he estat tota la vida equivocat amb certes coses que jo pensava que eren ràncies o que eren massa tradicionals i no ho són i me'n fliparien? Això no pot ser una mica el shifting cap a la dreta que es fa quan vas fent gran? Bueno, jo Ho veurem. demà aniré a un míting de Vox, als toros i de putes. Viva el rei i viva Espanya. No. O sigui, sé que el bo de la impro i el bo dels podcasts és com dir sí i recolzar. Però hi ha vegades que veig que em forces d'una manera que no puc pujar en aquest barco. I jo pensava que aquest paper... El teu límit, Jo pensava que aquest paper el tindria jo. Uf. I que tu diries, ui, no, però ha passat al revés, diverses vegades. T'estàs sorprenent, Sí. El Vaya modosito. tríada. Mhm. Un jueves tranquilo. Està bé. Així és. Molt bé, Albert. Pues una bona setmana, no? Se t'ha quedat una bona setmana, vale. M'agrada que he combinat parts sentimentals, en plan, que bonic que és, tal, amb putes, toros... Bueno, molta gent les bodes va d'aquest rotllo. Sí. Acaba... No era el cas. Comença dient, ai, que guapa va la niña, i acaba dient, ¿dónde está la Que guapa va la niña! Exacte. Diu la mateixa frase, però canvia el to. Canvia el to. Pues res, pues llavors una altra setmana que jo faré 45 minuts de què m'ha passat aquesta setmana respecte als teus 3 minuts de què t'ha passat aquesta setmana. Bueno. Quina diferència hi ha entre la resta de podcast? Que no, cada setmana igual. Però bueno, ja anem a... Ja escolliré. Cadascú Jo ho he escollirà. acceptat. Jo sé que hauré d'agafar una part teva i fer... Gloc! Ja, Fora! em sap greu. No crec, ja veurem. Aniré ràpid. Què ha passat aquesta setmana? Pues he baixat al poble. Tampoc que són coses especialment increïbles, però he baixat al poble. Bueno, està bé una mica de He anat amb costumista. Renfe. Pues vaig arribar, feia ara 3 setmanes que no veia els meus pares. Sol baixar un cop cada setmana o cada 2, ja ho saps. Molt Però ara bé. feia quasi un mes que no els veia. Mhm. I bueno, vaig arribar i mare de Déu. Mare de Déu. Arribo i la meva mare m'està esperant amb uns croissantets i un cafè d'especialitat de no sé què. La teva mare és el 365. No, van a comprar-ho a una fleca. Molt bé. Molt bona mare. Uns cafès bons i uns croissants molt bons. Croissanets. Després, vinga, que jo tinc tot llest, anem a la platja. I vam anar a la platgeta malgrat, tranquil, molt bé. Vam anar després al camp. Oi, quina ràbia em va fer la història que vas pujar, que Aquella història era... Not Barcelona. Not Barceloneta. És que era increïble. Aigua cristal·lina, Quina ningú a un costat, ràbia, ningú quin a l'altre. fàstic de persona. Uau. El millor tipus de sorra, que és aquesta sorra que no t'embrut gaire, que és com... panet. Granulosa una mica increïble. graveta. M'encanta. I després tornem al camp, el meu pare estava preparant un arròs melós pel senyoret, que entenc que en aquest context el senyoret sóc jo. La meva mare em va dir, vols un vermut? Va fer un vermut, unes olivetes... Arròs melós no és arròs al senyoret, eh? Sí. Pues era melós del senyoret.
per aquest senyoret sóc jo. Vale. I un gazpacho ben fresquet, no sé què em van dir. Mira, t'hem muntat la maca, una maca de puta mare, jo... Hòstia, ets un T'ho fill juro, volgut, estimat. Era el rei. Et volien donar una notícia? Pues em vaig començar com a preocupar. Et preocupes una mica. Quan passen coses tan bones dius ui. A mi en general els meus pares m'estimen molt i ja em cuiden bé, però era un extra, un plus. El plus de preocupar-se Però una no, mica. Jo deia, disfruto. Si ha de venir una mala notícia, bueno, ja em diran. Una notícia rara. Ens En plan, separem. som polígams. Hem introduït a la Sofia, que ve des de Caracas. Hi ha sopars d'aquests dels pares Sí. que dius ui, quines tensions hi ha aquí. No em sorprendria tant, No m'ha passat Jo això, crec que no. aquesta sensació. No? però, bueno, doncs mira, no són uns pares molt modernos. Li pots dir mama 2. Són punquis i Mamados. I bueno, no els diré així. Els diré papa i mama. No, dic a la Sofia. Si introdueixen a algú, diré per seu nom. O com ella vulgui que li digui. Mama 2. I després, a l'acabar de dinar, uns postres, una crema amb fruita Vas posar confitada, Kiko, increïble. no? Vas posar Kiko. Kiko. Però bueno, el postre tenia fruita. Sí. No passa res. I vaig dir, però per què m'estan cuidant tant, tantes atencions i tal? I després vaig sentir el meu pare dir ja et queixaràs, com et cuidem? Has de venir més. Era bronca passiva. Era una bronca passiva. I clar, jo aquí vaig dir, joder, Duríssim, he vingut, he faltat 3 setmanes, quasi un mes, i m'han fet això. Si faltes 3 He de mesos. faltar un mes i mig, i mare de Déu, massatge i caviar, no? I putes, i toros! O et treuen l'herència. Em deuen l'herència. He d'anar a trobar el punt just. Clar, has de jugar una mica. El punt. Jo crec que no es tracta de tant la quantitat de dies sense anar, sinó la freqüència. Bueno, ara estàs 2 dies anant, una setmana, i després, pam. Gaslightejar-los per aconseguir exacte. el màxim de... Sí, si la toxicitat te'l fa un fill, també és il·legal, Però s'accepta. però s'accepta. I val la pena, perquè, mare meva, Albert. Mare de senyor. Vaig estar tot el dia dient, això és vida. Molt bé, molt Això va bé. ser el dissabte, i després el diumenge vaig anar també a la platja, però amb una amiga aquí a Barcelona. No vam anar a la Barceloneta, però pràcticament. Vam anar a la platja de Badalona. És una amiga alemana. Què dius de Badalona? Vam anar a la platja de Badalona, que Què passa no amb la és la platja de Barceloneta, Badalona? Què passa amb la platja de Badalona? però tampoc és la Malgrat. Platja de Badalona. Jo fa molt de... O sigui, molt jo sóc de plena. Badalona, està molt plena la platja. La platja de Badalona a vegades no s'hi pot ni estar. Des de que vaig... Molt millor que la Barceloneta, Molt millor, sí, però és que compares... Vull dir... la de Montgat està molt bé. Doncs mira, la següent vegada intentarem arreu. Aquí vam dir un punt de compromís, que vam anar a Badalona, perquè també teníem un restaurant, que no sé si es deia Bar del Barbar o alguna cosa així, que volia anar-hi, que era a Badalona, i ens va agradar bastant. Barda, Barda? Bar Barbar o alguna cosa així es deia. L'amiga amb la que vaig anar és alemanya, ¿vale? Entono des d'aquí el mea culpa, perquè jo sóc molt de tourist go home, però a la pràctica... Millor que entonis el mea culpa que el main camp. És correcte. Jo no li vaig, per política no li vaig preguntar. Però jo a la gent soc molt tourist go home, menys si em cau bé. Si em cau Està bé, bé. soc my home is your home, si és que hi ha homes d'algú. Entens? Benvinguts. Si et cau bé, ets un anunci d'IKEA. Correcte. Si és que hi ha cases d'algú. Benvingut a la República Independent de casa meva. No passa res. I bueno, van haver-hi xocs culturals, vale? Primer, el xoc cultural va ser que ella estava molt més morena que jo. Una alemanya, clar. Sí, es deu a la seva segona nacionalitat, que és mallorquina, suposo. És bastant probable, com tots els alemanys. I també ella va estar a les 4 hores al sol i jo a sota una sombrilla, perquè no vols en cap moment, com a calvo, que et dongui el sol a la closca. Però gorra utilitzes. Sí, entenc. però a la platja si fa molta calor i estàs en gorra, sues que flipes. Sota Sí. sota la sombrilla, com un Pepe, Vale. assegut. I ara, d'aquí poc, seré dels que porten cadira. Encara no ho he fet, però d'aquí poc començaré a portar cadira. I què em va passar? Estàvem a l'aigua nedant, i estàvem nedant i tal, i jo tinc una ferida a la cama, això ja fa temps, i portava un esparadrap. I de cop així estic nedant i veig flotant l'esparadrap. I dic, va, quin corte, no? Quina guarrada. I agafo l'esparadrap i me'l fico a la butxaca. Va ser una fimosis molt dura. I... a la
la cama. Bueno, i després surto Perdona. i me miro a la cama i veig que tinc l'esparadrap perfectament posat. No! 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 Ai, quin fàstic. Vaig dir, he agafat un esparadrap random Ai! i m'he ficat a la butxaca. No, a més un esparadrap que saps que els esparadraps han estat en només s'han fet contacte servir per algú guarro. Algú fastidiós. No he tornat a... Aquell pantaló, encara a la butxaca, té un esparadrap. I jo crec que no són tan cars els guanyadors. Els sacrificaré. Hòstia. Amb ella no li vaig dir res. Vaig dir, aquesta vergonya la passo jo per dintre. Clar. I llavors ja... Imagines que el vas a tirar i llavors ella t'interromp, t'agafa l'esparadrap i et diu mira quin truc Si encara es pot cultural menjar. quin truc cultural tenim a Alemanya. I saps, els nens que només tenien una habilitat, dues habilitats a primària, una era esnifar pega i l'altra era agafar amb els plàstics, ficar-lo entre els llavis i fer FIIIIP! Hòstia, sí. I ho fa amb l'esparadrap. una lia. Sí. Hagués sigut molt divertit perquè llavors la vergonya hagués sigut per ella. Però no, mira, va quedar així, a la meva butxaca està i bé està. De moment no m'he posat malalt ni res, així que guai. I res, va arribar l'hora de marxar i vam dir de marxar. I ella em deia, Alemanya de mena, diu, no, pillem taxi, jo pago, és igual, jo pago, si puc comprar el teu pis si vull, jo pago. Vaig dir, no, dona, no, working class, anem amb Renfe, que se va de puta mare i vas veient la platja, està Total, de que puta ara el mare. pis és seu. Ara li dec un pis, no? I em diu, és que he sentit molt mala publicitat de Renfe, del servei públic de transport de Catalunya, no sé què, i hi ha inseguretat i robos, i dic, no, home, no, hem estat al platja i no ens ha robat ningú. Què t'han de robar ara a Renfe? Li van robar el mòbil a la Renfe. No. Li van robar el mòbil a la Renfe i... Com et vas sentir de culpable en quant a percentatge? Molt culpable. Perquè molt, perquè a més dic... Estàs a la primera estic xerrant amb ella. Clar. I li van robar sense que ens adonessin. El tren estava molt ple. I ara em sap greu perquè sembla que vulgui fer contingut d'aquest de Barcelona està molt insegura. No. Badalona sí. Però ahir a Badalona va haver-hi gent molt ràpida per robar mòbils. I sí, m'ha trencat una mica el discurs meu de no, és l'ultradreta que vol repartir aquest discurs i crear com un fals conflicte. Que ho segueix sent. Ho segueix sent, però a la vegada Coses vés amb passen. cuidado, posa la motxilla al davant, vés amb cuidado. I res, també és veritat que per una banda jo penso si han de robar que robin a guiris, no? Així que en aquest sentit llàstima que és una guiri que em cau bé, però bueno, és que potser si coneixessis el lladre també et cauria bé. probablement, no ho sé. Has de donar No ho sé. Jo crec que tens moltes vies abans d'anar a robar, però bueno, si has de robar, roba a gent que sembla Clar. la meva amiga guiri. Això, dissonància cognitiva, Albert. Això és el que em va passar aquesta setmana. No recomanes avui música? No m'he apuntat, però tinc una cançó que m'agrada molt, que vaig descobrir fa un parell de setmanes, que es diu... És una versió Vale. com es diu? No ho sé. Jarabe de Palo, Vale. de part del grup que es diu Calavento, que són uns nois de l'Empordà molt guais. Tenen un àlbum sencer que es diu Brindis, que tots són versions, i aquesta m'agrada especialment, que és la de Grita. Grita. Grita, versió de Calavento. L'original també Molt bé. m'agrada, però si aprofiteu i descobriu Calavento, doncs millor que millor. Pues jo, aquí parlant de bodes, casaments, noces, De les tres coses. les tres coses. Hi ha una cosa que passa amb les bodes, que és que la gent no les fa per al mateix motiu que molta gent no té fills. Per pèmpings. Pempins! Sí, és veritat. No? Llavors, jo aquí vinc... És una llàstima, perquè al final vols celebrar l'amor. Bueno, Tot més gratis que l'amor hauria d'haver-hi, no? celebrar-lo. Tu pots estar enamorat, però els cambrers i el catering s'han de pagar. Paga, xaval. El pots celebrar amb un dibuix, com vam dir en l'anterior capítol. Va sortir, el que no ho va entendre la ironia. Van sortir un parell. Un parell. I llavors jo aquí vinc a donar formes de que
les celebracions de la mort o les noces es puguin celebrar per part de tothom. Vale. Portar les bodes a la classe mitja. A la mitja, ja com un topall. Mitja, no, també pot ser baixa. Vale. Totes, no? Sí, totes. Ficar límits, Albert. La primera idea és introduir al Codi Penal que cada cop que una persona et digui «I tu què? No et cases? O quan et casaràs? Que tens parella?» Li toca pagar la boda. Aquella persona, un 1% de la boda del teu pressupost l'ha de pagar. 1%, m'agrada. Un 1%. Com he dit, tampoc una cosa... No és tant, però un 1% és acumulatiu. Són diners, 1% d'una boda. És acumulatiu. I a sobre, pobres iaies, Això és el que dic. Normalment aquí t'ho dirà, seran iaies, com hem dit abans. Llavors, és veritat que és una mica moralment gris Són diners de pensió pura. agafar-te tots els diners de les iaies, però és que si no ho fas tu, ho faran els bancs amb les preferents i les seves històries. Correcte. Llavors... Millor que s'ho gastin una boda que en uns segells, no? Exacte. He pensat una mica en aquesta estratègia i llavors crec que el millor és que no sigui hereditària. Perquè clar, si la teva àvia deu un 30% a un altre matrimoni, la palma... Però normalment li preguntes a la teva família, no? O no? Hi ha gent que li pregunta Hi ha gent fora. que a la Hi ha gent veïna... que té molta curiositat. A la veïna i tal... I li diu... Llavors, si la teva àvia deu ja 30% a diverses bodes i la palma, tu, si heredes tota aquesta deuta, no et podràs casar tampoc. Cert. El deute és hereditari? Hi ha que sí. Uau. Pues quina puta, això ho hauríem de mirar, no? Algú ho haurà de pagar, no? Per què jo? Perquè ets... No ho sé. Perquè potser t'has aprofitat... Jo no elegí nacer, papà! Potser t'has aprofitat d'aquell deute. Ja, no sé. No A és... casa no tenim cap deute, M'he posat com a preocupar-me, però no tenim cap deute. Però Què et van dir aquest cap de setmana vés a free? saber Que estaven tan... Aquest dinar... Fill meu, tens 1.000 euros? Era molt car, aquest dinar. Vés a saber si... Llavors, cada parella s'ha de preocupar una mica de les persones que els hi deuen diners. Jo que sé, fan un Excel i llavors miren, no? La Maria Rosa té 69 anys, li falta un ronyó i ens deu 30% de la boda. Celebrem ja perquè si no seran diners perduts. Correcte. Casem-nos. Clar. Així Vinga. tenir un fotocall i un fotògraf bo. I llavors, per una banda, més diners per la gent que es vol casar i per l'altra es dinamitza una mica les bodes. La gent es dona pressa. Segona idea, que hi hagin bodes de protecció oficial M'agrada. i Amb toldos verds. sí, que funcionin com els pisos de protecció oficial, però que tu a canvi hagis de durar 20 anys sense divorciar-te. Clar, perquè... És que sempre veiem la lletra petita, tio? Clar, o sigui, tu quan compres oficial, un pis de protecció oficial no el pots vendre fins un munt d'anys, que ara ho han canviat i són més. Pues ara no pots divorciar, o sigui, si no la boda que vagi cap a una altra. Ja que tu està pagant... I llavors et fan una sèrie de proves per demostrar que no et divorciaràs. Això passa amb les bodes de conveniència una mica. Et fan... Sí, et fan una... Fem proves de que Però, les segueixes proves és casat. una mica de DNI i coses així. Sí. Llavors les proves... No. Demostreu que us seguiu estimant. Folleu aquí! Feu l'amor. Feu l'amor. Clar, és Sí. llenguatge governamental. Follar es pot follar amb quasi tothom, Practiqueu coit fa ara l'amor. mateix. No cal, Vull dir, a partir del X any, jo no sé ja si fas l'amor o cuiteges. O ni això. Solapes el teu cos amb una altra persona de forma molt repetida, no? I això un dia bo. Que trist, Bueno, les proves d'aquestes són... Quines inclou? Inclou aquestes proves per demostrar que encara estimes la teva parella i no us divorciareu, ¿vale? La teva persona vitamina. La teva persona vitamina. Cada cop que un hagi d'anar al lavabo, l'altre l'ha d'acompanyar i amb dos han de mantenir contacte visual tota l'estona. Aquesta és la primera prova. Vale. Això durant un mes. Sí, però llavors m'estic perdent. Jo això és una que als principis de la meva relació hauria d'haver fet, perquè No. ho he fet mai. Això és una de les proves que et fan per aconseguir el casament de protecció oficial. Vale. T'has d'estimar d'una manera molt concreta, que és com en Pedro Sánchez vulgui. Exacte. Vale. Perquè et diguin, mira, aquest pot suportar-ho tot i no es divorciaran al cap de 20 anys. Són com proves extremes. Vale? Sí, aquesta gent, amb la broma,
Sí. Perro i companyies, els seus matrimonis suporten unes coses bastant extremes, que li diguin a la dona de l'Àvalos o etc. Sí, així és. Així que mirar-se a la cara mentre estàs cagant, pues no em sembla tant. No. La segona prova. Cada cop que hi hagi una diferència d'opinions, i crec que a tu aquesta et costaria bastant, s'ha de fer un debat extens que no acabarà fins que una de les parts doni la raó a l'altra i justifiqui per què estava equivocada. I per què creus que a mi em costaria això? Després s'apunta a una pissarra gegant... No, ara me dius per què creus. Deixa'm acabar el xiste. Vale. Després s'apunta a una pissarra gegant quants debats porta guanyats cadascú i la pissarra està instal·lada al sostre del dormitori. Llavors, quan et despertes, veus totes les vegades que ha tingut raó un o l'altre. A mi m'agradaria molt aquesta, tu dius que no, però a mi m'agradaria molt aquesta mètode. Sí? Perquè sortiria jo guanyant. Sí, oi? Ja està. Soc molt capgros i la gent m'acaba donant la raó com els tontos. I si una cosa em fa més feliç que el ser llest, és el tenir raó. O que me la doni. Cada 3 dies mínim s'ha de fer una partida de Monopoly 1 contra 1. El resultat de les partides també s'apuntarà a la mateixa pissarra gegant. Tu t'agrada Monopoly, quin pal. És sobre 1 a 1. Exacte. Intregable. Intregable completament. Però si no et divorcies després d'això, aguantaràs 20 anys. Cert. Prefereixo perdre una discussió que fer una partida de Monopoly 1 contra 1. Prova número 4. Serà obligatori que cada un faci un diari on hi vagi escrivint cada dia les coses que no li agraden de l'altra persona. Però això és toxiquíssim. Ambdós podran revisar sempre que vulguin el diari. Mare de Déu, a veure, però... I l'última prova... Però com has d'aguantar? No 20 anys, 20 dies així. I l'última prova, per últim, només es podrà dinar i sopar bledes i rap bullit. És molt fàcil estimar la teva parella quan saps que el divendres sopeu pizza junts. Però quina mena de tortures. No són proves d'amor, és proves de capacitat de patiment, no? Sí. M'ha fet angoixa. Tot això durant un mes, amb la teva parella. Un mes no, 20 anys has dit, no? No, un mes, aquestes proves per demostrar que podeu aguantar 20 anys junts. Vale. Llavors, mira, jo què sé. No has entès la proposta? No, quants diners fiquen a la boda a canvi d'aquest mes terrible? La boda és de protecció oficial. La boda, 500. T'acostarà 500 euros? Et costa 500 euros per la boda. Bueno. Una boda que normalment costaria 10.000. Bueno, mare de Déu, no és, en el diari no fico el que no m'agrada a tu. Fico hasta el gorda que em sembles. Exacte. T'ofenc, és que m'és igual, és que t'insulto cada dia. I viceversa. Bueno, pensa que l'altra persona I estic també ha de dir disposat a aguantar-ho. Ha d'estar l'altra persona d'acord també. Estem parlant de 9.500 euros. Bueno. Rap bullit i bledes cada dia, Bueno, tu tofu. Tofu bullit. Tofu bullit i bledes. Tofu bullit i bledes. Si ja considera que estic gordo, durant un mes. Segurament no, perquè menjar... Estaràs finíssim. Bueno, vols que et porti la meva secció sobre bodes? Sí, has dit que era molt divertida, Per què fas això? Ficant una pressió innecessària. Has dit que era molt divertida? No. I la primera part, no sé si entrava dintre de molt divertida, ha sigut divertida. Però no molt divertida. Per escriure, per haver-la escrit avui, està prou bé. Vale. Hem parlat de bodes. Hem parlat de com són les bodes actuals i com les podríem fer més barates. Sí. Ara mateix, ja sabem com són més o menys. Barat ho està ben dit en català? Espero que sí, barat, jo què sé. Hi ha bodes molt tradicionals i bodes més amb toc fantasiós de, Déu no ho vulgui, temàtica de Lord of the Rings. O de Lord of the Rings, no? Correcte. Per desgràcia de tots els teus familiars. Bueno, doncs això, les bodes més o menys, tot i que hi hagin de temàtiques, estan totes tallades per un mateix patró, no? Així és. I jo m'he preguntat, com seran? Seran sempre igual les bodes així? En el futur seguiran sent del mateix rotllo les bodes? Ai, no m'he posat les lentilles avui. No, mira, gafitis. És veritat, t'he vist avui amb les ulleres que a mi m'agraden i no he pensat en que normalment te les treus. És veritat. Bueno, i farà algun reflex o alguna cosa? He vingut fins als collons avui, o sigui, d'una forma que me l'ha bufat tot i... I mira que avui feia menys calor i agòbio que altres dies. Sí. Però bé. Jo per saber les coses del futur tinc un privilegi que és bàsicament accés a un ChatGPT Premium molt bo que et permet demanar-li informes del futur. No pots fer molt sovint perquè va amb crèdits i són cars, però de tant en tant... Com es diu? Informes del futur. ChatGPT bo, es diu.
Bo, el bo. Però li has de pagar Magre, el xec que pagues podem un magre. prèmium, No? i a la feina m'hi paguen un premi, un bo, però Mhm. no tens tants crèdits. Però de tant en tant et portaré informes del futur. I aquest és el primer Em sembla bé. que he gastat avui. Com que tu m'has dit el tema de la boda, pues, a la feina he buscat. Xat, com seran unes bodes a l'any 2095? Mhm. I això processa i t'explica. I tu no has d'escriure res. I jo no he d'escriure res. Està molt bé això. Li he demanat quines coses són iguals i quines diferents de les bodes actuals. Mhm. Diu, bueno, per ficar-me en situació, perquè clar, jo no sé com és l'any 2095 i m'ha No, donat algunes coses de context abans d'explicar-me les bodes com a tal. Mhm. A l'any 2095, Catalunya ja no és Catalunya, bàsicament. Ara el país que És Països Valencians, t'imagines un giro molt loco? pues, és bastant loco el giro, perquè s'ha aconseguit la independència, però perquè ens han independitzat. Espanya ens ha independitzat. Hi ha hagut No un us volem procés- aquí. Hi ha hagut un procés tan heavy de turistificació de Barcelona, que per cert, avui ha sortit la notícia, que és la ciutat del món amb més densitat de turisme per quilòmetre. És una bogeria. És molt heavy. La més del món. Més inclús Ara que que penso... Penyíscola. Pe- Més que Benidorm. Clar, perquè també és més famós, no?, que Benidorm, potser. Sí, de fet està fent unes comparacions estúpides. Sí, Barcelona una té mica molta més densitat i és una llàstima, però vol dir que és molt maca Barcelona. Però massa maca pels nostres interessos, de fet. O també barata, perquè és com És la combinació de les dues. combinació maca, bon temps, barata. I Espanya va dir, ojo, cuidado, perquè s'estava com expandint com un virus i van dir, els independitzem, que es quedin ells tots els guiris. I ara Catalunya, en el 2095, es diu Principat de Spotify Catalunya. Clar. Perquè l'últim govern el va... Bueno, Barcelona, de fet, es diu Collboni Junior. Vicio Goico Barcelona. Sí, ui. I és un liu raro perquè Collboni II va vendre els drets de naming del país a 35 anys A 35 anys. a dos companyies, a Spotify i a Twitter. I X. Catalunya... No, torna a dir-se Twitter. Ah, vale. Una història Ha molt tornat, rara. és com... Eh, De cop i volta l'Elon Musk diu, soc una bona persona. va marxar a Mart amb tots els incels. Hòstia, no hi ha incels ja? No, estan tots a Mart. Els que van apareixent van marxant a Mart. Ostres, És heavy. És heavy. Però és un lío, perquè Spotify 2 anys... porque los chicos son de Marte Potser va anar per aquí, a l'Elon. y Havia las llegit el mujeres llibre. de Venus. Jo crec De que... moment no han colonitzat Venus, per això encara Clar. hi ha dones aquí. Clar, clar, clar. Però los incels són de Mart. Jo crec que l'Elon Musk té molta pinta d'haver-se llegit el llibre aquest. I bé, però al revés. Mhm. Va començar pel final i va començar a tirar enrere. No m'estranyaria que aquest reptiliano llegís al revés. És un lío, perquè hi ha 2 anys que es diu Principat de Spotify Catalunya i 2 anys que es diu Principat de Twitter Catalunya. I cada 2 anys ves a canviar-te el DNI. Què pone en tu DNI? Si no fica lo actual, multa. Has de pagar més subscripció de Spotify. Més multes. És una aliada. Ara més o menys entenem en quin context estem, vale? Ah, Catalunya governa la CUP. Hi ha hagut unes... de totes les coses que m'has dit, he pensat, que raro. La més loca, no? M'ha sorprès molt. Has dit com de cop, fantasia. Que- Quina cosa fake, no? Pues governa la CUP, tio, i llavors entenc moltes coses de per què els matrimonis són com són. És raro perquè és tot megacapitalista tot, però la CUP governa. Sí, però el tema del naming és herència de l'últim govern. Vale. Pensa que abans de que les coses vagin millor han d'anar molt pitjor. Històricament va així. I quan després van massa bé, es va malament. Hi ha un equilibri. Vale. Consideracions inicials. S'ha de tenir en compte que el 2095 hi ha moltes bodes cada setmana, perquè la CUP ha fet el poliamor obligatori. Ah, Vale? Això ho hem de tenir en compte. clar. De fet, ara es considera de mal gust. Tindre una parella estable. Sí, això està il·legalitzat. Però es considera de mal gust que el padrí de boda no sigui algú de dintre de la vostra trieja o quatrieja o el que sigui. Vale? Si vols que algú sigui padrí de la teva boda o dama d'honor, te l'has d'haver follat unes quantes vegades. Això és com va, en el 2095 és així. Vale. I la situació dels solters és molt complicada el 2095, perquè pensa que tu aquí ara ets solter i tothom més o menys pues, té una persona per cadascú. Vale? Però amb el poliamor instaurat i obligatori ets polisolter. Si tu estàs solter, és que molta gent activament ha decidit no follar-te. Ostres, és No veritat, estar amb tu. Tenen tots la negativa. llibertat. Tots tenen la llibertat d'estar amb tu.
Però ningú vol, activament ningú vol. Doncs aquesta gent directament A Mart. van marxant a Mart, Clar. amb l'Elon. Cap amunt. Així que, bueno. Ara entenem el context de la Catalunya del 2095. Sí, Vale. Pues t'arriba una invitació. Com? és una mica context d'escape room. Sí. Saps com vas a fer un escape room i et solten una merda i completament... L'explica un actor frustrat dient que sí, Elon Musk està... Sí. És una mica així. Pues... Ara escaparem d'aquest escape room. Vale. La invitació. Com és la invitació, et preguntaràs, d'una boda així? Pues t'arriba directament una notificació en el teu implant cerebral. T'arriba. Amb publicitat, òbviament. Clar que sí. Fa molts anys que Un bon banner. que no hi ha somnis ni pensaments, que cada X minuts hi ha un anunci. Però bueno, estem acostumats, tampoc és una cosa... Al principi No molestaria. semblava problemàtic, però després, bueno. I la invitació diria, ding ding, després de l'anunci. llavors Anuncis que no pots saltar. L'anunci seria no hay solteras en tu zona. No, és que no n'hi ha, clar que no. No. El dèficit masculí fa temps que s'ha solventat amb enviar els incels a prendre pel cul i amb el poliamor obligatori. La invitació diria, ding ding, estimat 1, convidat 2, del me 3, servei 4. Per què acaben així? Perquè des de que ChatGPT té diversos ministeris, Sí. ja no s'accepta la numerofòbia. Vale? Què? Ja no es pot ser numeròfob. I qualsevol paraula acabada amb lletra estava obviant l'existència dels números. Vale. Per tant, les paraules ara acaben sempre amb números. Normalment et queixes de que jo faig uns xistes estranys, o sigui, d'uns rebotes raríssims. Tu t'has fumat 4 porros. ChatGPT no et deixa, té diversos ministeris, Vale. ChatGPT no et deixa ja. Endavant. De fet, la numerologia, Ah, dir, És esta carrera. persona és tipus 7, ara és obligatòria. és carrera. És llei. Sí. Les matemàtiques s'estudien diferents. S'estudien amb gèneros. Fluids. És correcte. El número és el que he de ser. No diguis... anava a dir una broma una mica rància. Callo. Doncs llavors ens la saltem. I la invitació segueix. Ens plau perquè és 2095, però a la gent li segueix agradant fer servir paraules anacròniques per convidar a celebracions d'amor anacròniques també. Vale. Ens plau que vinguis a celebrar amb nosaltres la nostra unió en desacralitzat. Òbviament ja no és sagrat el matrimoni. No. És obligatori, però no és sagrat. Matrimoni. Si us plau, confirma la teva assistència per pedejant ràpid. Així seria la invitació. Està bé. Que acabi dient... I tu l'has de confirmar al moment. Somos las brujas que no quemaron en las hogueras. Alguna frase així, Alguna cosa així, Julián no? Guita, coses així s'han de Una mantenir. cosa així, sí. Si no vols anar, has de no parpadejar durant molta estona, perquè entenguin que vale, fa 6 hores que no vol anar. Però si parpadeges, doncs vol dir que vols anar. Em sembla bé. Financiació de la boda. Com és la financiació? Clar, pensa que es casen molt sovint aquesta gent. Doncs abans les financiaven els pares, no? Els pares, els sogres... Sí, els amics. Ara no. Ara He entès la referència, però no sé si s'entendrà, però... Venien els pares, els amics. Sant Guillem Gisbert. Està a tot arreu. Ara es fa mitjançant crowdfunding, micromecenatge. Vale? La família s'ajunten, però s'ajunten avis, pares, rebesavis, rebesavis. Pensa que l'esperança de vida s'ha allargat molt. Clar. Ara el concepte jove dura fins als 75. La T jove, en canvi, segueix durant fins als 30. Fins als 30. Això és veritat. T'ho capen. Et segueixen robant al metro. Per alguna raó. Però és més un esport. És més com el que volia lúdic. El que la CUP sempre vol. Ah, exacte. Una persona que mor amb 133 anys és... Oh, sap greu tan jove. Vale? L'entens, no? Llavors, hi ha moltes generacions ficant peles per la boda. Tro. I s'ha de fer un crowdfunding entre milers de persones perquè la inflació ha seguit fent lo seu. La CUP ho ha intentat evitar, però s'arriba fins on s'arriba. Ara, tot i així, ets pobre indiferentment del teu gènere, color, sexualitat, expressió de gènere. És indiferent tot això. Sou tots igual de pobres. S'ha igualat per sota. Bueno. No està mal. La música pel ball, em preguntaràs. Com és? Com és? Segueix sent Forever Young. Em sembla molt bé. El comiat de solter, no es fan comiats de solter. S'han prohibit i tothom viu millor des de llavors. Em sembla... No em sembla bé. Ja, tu vas passar bé, però... No em sembla bé perquè no té per què anar vinculat a
tot el que es pensa la gent de anar de putes, Pues, Albert, strippers, els comiats de solter nans... els avorrits segueixen Sí. fent-se. Genial. Però es van prohibir allà perquè va haver-hi un accident en un comiat de solter a Girona. Un comiat de solter de ciclistes, que es van posar molt de moda els comiats de solter de ciclistes. I... A Girona tots són ciclistes, al 2095. Ah, vale, Ja ho són, vale, no ho sabia, no ho Però sabia. el 2095 tots. Vale. I va haver-hi un comiat de solter de tots disfressats de flamenca que va col·lisionar amb un comiat de solter tots disfressats de polla. Va acabar la cosa amb 18 o 19 morts, 36 ferits. Les fotos de l'atestat Moltes persones sense ull. Molta gent sense ull. Molts toreros sense ull, correcte. Les fotos eren gracioses. Perquè bueno, eren gracioses, no? La gent Clar. va disfressar de polla i tal. Sí. Però, aviam, el drama humà hi era, no? Clar, Van tenir que intervenir els Mossos. Hi havia... Els Mossos no, els bombers, perquè pensa que al 2095 no hi ha policia. No. L'únic cos de seguretat són bombers, que ens alegra saber que segueixen sent nostres. És una sort. Però van tenir que anar a treure ja trossos de ciclista. La foto de l'accident era com els passatemps d'aquells que estan entrelligades les cordes. I dius, has de trobar la corda Sí. amb la... És això. No, era impossible, un laberint. Mhm. Aquesta mà és del torero, no? És de la flamenca, no? Hòstia, és de la que anava de polla. Era una cosa incomodíssima. Una cosa... I es van prohibir, ja no se'n fa. Em sembla bé. Què es menja? Pues el menú és vegà, sense gluten, inclusiu i ascendente Virgo. Això està clar. És ascendente Virgo perquè en realitat el seu signe és el que ell vulgui. Però ascendente Virgo perquè tothom L'ascendente, sàpiga el que és. però el signe el que tu vulguis. El signe el que sigui. Però com et detecta la gent? Ascendente Virgo. Virgo sempre. Pastís de noces. Mhm. S'ha tret la tradició del pastís de noces, perquè es feia amb les Es fan pases... pastis de noces. Es podrien... Bueno, No? M. la CUP és de M? No sé. Jo crec que sí. Que són de liberalitzar el consum de drogues, així, no? No sé. Jo crec que és de M, sí. Pot ser. Perquè són una mica de festival tonto. Però són molt més d'alcohol. Molt d'alcohol, i de Sí, porros. sí. Però, bueno, una nit és una nit, no? Qui més qui menys. Però el pastís l'han substituït, perquè tallaves amb espasa i això era molt bel·ligerant, molt bel·licista. Mhm. S'ha cansat. Ara es fa crema catalana de noces. A no ser que sigui una rèplica de l'espada de Simón Bolívar. Si és així, s'accepta, Vale, però has de tallar la crema. vale. Perquè la crema, al ser líquida, representa com s'entenen les relacions ara amb el govern de la CUP. Són Fluida. relacions molt fluides, molt líquides. Ahà. Consum de tabac i puros, molt típic de les bodes. Mhm. Cancel·lat, porros només. Em És sembla obligatori. De fet, hi ha una tradició que fa que els nens fumin porros també. Però això no sé per què. Tradició de tirar arròs. Ja no es fa. Molt de malgasto. Ara es tira sorra i gravilla. Pensades perillós, però no, surten com unes ulleres de protecció, cap problema, tot bé. I curiositats. Una de cada 3 bodes, un o els 2 integrants de la boda es confonen amb el nom. Vale? Pensa que et cases cada 15 dies Clar. i a l'hora de dir el sí quiero es confonen. Mhm. És raro, perquè els noms només hi ha 2 obligatoris. Jan? Arlet i Ot. Només permeten aquests 2 noms. O Iu. Arleto i Ota, que no es fan servir gaire. Iu no? Iu no, perquè van començar a pensar que es confonia amb una expressió de fàstic. Iu. I llavors van dir no, Vale, em sembla Ot bé. o Arlet. Però tot i així la gent s'equivoca. Em sembla bé. Divorcis. La gent es divorcia molt i molt, òbviament. Hi ha molts contractes de matrimoni que ja es firmen en un període de prova. S'ha instaurat els 14 dies de dessentiment, els temps. És molt senzill. No tornen els diners, però bueno, tot el que és burocràcia te la desfan. Em sembla bé, em sembla molt pràctic. I l'avortament, ara ja no és gratuït i lliure, sinó que és obligatori i remunerat. Ah, està bé. I ja està. Molt bé, molt bé. Així són les bodes del 2095. T'han agradat? És com te les esperaves o què? No me l'esperava tan anticup. No són gent anticup. No, però és això. Bueno, no. No? Vale. A mi quasi totes les mesures de la CUP em sembla bé, però les exagero. Sí. Has de saber-te riure tu mateix. Sí, està bé. Està bé. Ves a putes,